tenda colònies. Sí, que bé, jo portaré les tendes d'acampada de tots. Jo portaré els sacs de dormir. Bé, nois, hi ha hagut un problema. L'autobús que ens havia de venir a buscar s'ha espatllat. I com que no tenim temps de contractar-ne un altre, no podrem anar de colònies. Oh, quina pena! En tenia moltes ganes. I què farem si no anem de colònies? Això és el que us anava a dir. El que farem és una acampada al pati de l'escola. Que guai! És el primer dia que dormim al col·le. Us reparteixo un paper que heu de donar als vostres pares per tal que sàpiguen tot això i us autoritzin a poder-vos quedar a dormir. L'heu de tornar... Jo portaré un llibre d'històries de por. Doncs jo portaré una linterna per poder-les explicar. Jo portaré llaminadures, intentaré que no em vegi l'Oriol. I jo el meu peluig, que sense ell no puc dormir. Avui és el gran dia. Qui ha portat el paper? Jo! Jo el portaré a la tarda. Me n'he descuidat. Però no te n'oblidis, que si no, no et podràs quedar a dormir. Ma mare m'ha dit que hem de venir a les 7 de la tarda. Exactament. He portat moltes llaminadures i fins i tot pels profes si ens enxampen. Tinc una idea. I si juguem al P15? Vale, jo la paro! Vale. P15, P14, P13, P12, P11... Ha sigut bona idea de fer l'acampada, encara que ens haguem perdut les colònies. Ja, però l'important és que estem junts i tranquils i pensant-s'ho molt i molt bé. M'he portat uns quants peluixos, jocs i llibres. Quan ens diguin que anem a dormir, jugarem i explicarem històries de por. D'acord, segur que no t'agradaran gaire, com que sempre ens fan dormir l'hora. Vinga, va, és l'hora d'anar a dormir. Aneu apagant els olots i no feu soroll, que si no demà no us aguantareu drets. No hi ha drets, jo hi vull estar més estona. Com us dic sempre, llegiu una miqueta i a descansar. Vinga, va. I aquesta història terrorífica ja s'ha acabat. M'ha agradat molt aquest conte, però el personatge era molt malèfic. Malèfic, malèfic, malèfic. Heu sentit això? Què deu haver estat? No sé, jo també he sentit alguna cosa, però segur que ha estat algun animal que corria per allà. Bueno, no hi donem importància. Sembla que hi ha alguna cosa fora! Anem a mirar-ho. No hi ha res, però sembla que hi va algú cap al lavabo. Deu ser algun nen que ha anat a veure o a fer les seves necessitats. Tens raó. Anem a dormir, va. M'estic fixant. Berta. Berta, desperta't. Què? Que tinc pipí i tenia una mica de por. M'acompanyis al lavabo, sisplau? Vés-hi tu soleta, que no és tan lluny. No, és que, tio, porfa. Bueno, però amb una condició. Quina? Si al tornar em deixes la teva manta. M'estic morint de fred. Vale, això rai, tota teva. Carina. Vàlia? Estàs viva? Vàlia? No, què ha passat? Socors, socors! La Vàlia ha desaparegut! Com vols? No, va, no pot haver desaparegut. Que sí! Que si voleu us ho puc demostrar. Veniu! Sí, veniu, la Vàlia ha desaparegut!
aquesta nena no està bé. Deu haver tingut un mal somni. Ja veus, segur que ha somiat amb zombis que se li menjaven el cervell. De veritat, que n'hi ha clots i clatolatge. Clar que no, tu ets boig. Robem-ho, deixa'm el teu talut. El deixarem sobre la tassa del vàter, a veure què passa. D'acord. Mireu, estan apareixent lletres al mirall. S'ha obert el portal del mal. Busqueu el medalló encantat. El medalló encantat! Aquesta no és la Valió? Crec que sí. Valia? Ajudeu-me. També hi ha el peluix dins del mirall. Potser tot el que xucla al portal apareix en el mirall. Preguntem-li si sap on són els trossos d'aquest medalló. Valia, saps on estan els trossos del medalló? Heu de buscar per la... Em sembla que diu que hem de buscar per l'escola. Vinga, ràpid, abans que li faci el mal a algú més. I abans que despertin els mestres, que no es preocupin. Ui, xiquets, no es desperten, estan dormint com un tronc. Tinc molta por, vull anar a casa. Tant de bo fóssim ara de colònies, fent la disco. Va, ràpid, ens estem entretenint massa. Sempre havia pensat que aquesta escola amagava algun secret. Vinga, va, organitzem-nos. Fem sis parelles i busquem per tota l'escola, sense perdre el temps. Nosaltres mirarem per la biblioteca. D'acord, però serà una feina difícil. Aniol, nosaltres podríem anar a veure el despatx. Em sembla bé, allà hi ha tota la informació important de l'escola. Lídia, nosaltres podríem anar a l'altre lavabo a veure si allà passa el mateix. D'acord, anem amb molt de compte, tinc molta por. Anem a la sala gran, que si ens ataquen hi ha moltes escapatòries. Sí, però serà un repte. Hi ha molts llocs on pot estar amagat el tros de medalló. Jo tinc pànic. On podem anar? Pregunteu-li a la Vàlia. Vàlia, on podem anar? Ràpid, abans que em senti el que no es pot nombrar. Aneu al menjador. Almenys no està gaire lluny. Noies, crec que m'has sentit. Afanyeu-vos. M'heu d'ajudar. Ràpid, trobeu els trossos de medalló. Ràpid, trobeu-los! No sé què m'està passant! Ui, sí, et deu haver sentit. Et veus una mica més borrosa. Afanyem-nos! Uf, qualsevol troba alguna cosa aquí amb tants llibres. Ja, potser no està entre els llibres. Buscaré per aquesta altra banda. Mireu, Laura, Noemí, he trobat un tros de medalló sota el teclat. Era més fàcil del que semblava. Ah, has estat tu qui ha fet caure aquests llibres? No, jo era aquí amb tu. Espereu, que miro el que passa fora. No, jo prefereixo quedar-me aquí. Ha sigut tu? No! Corre, marxem d'aquí! Anem!
anem a la classe que comença a tenir por. Busquem les claus de la classe i us permetem entrar. D'acord, però no serà fàcil. Ja estic. Ara podríem fer una cosa per divertir-nos una mica. Val, et sembla bé que anem a trencar el mirall de la bàbia? No, no, que es despertarien els profes i a més la perdríem per sempre. Doncs, llavors, què vols fer? Anem a espantar els de la sala, que són uns cabalets. És veritat, tindran un susto de mort. Tinc una mica de por. Tranquil·la, l'important ara és trobar els trossos de medalló. D'acord, entre tots ho aconseguirem. Mira! És un tros de medalló. Sí! Em sembla que he sentit algú. Ai, Anton, no m'espantis. No és cap broma. Anem a la classe dels petits, que potser està allà, el tros de medalló. D'acord, però afanyem-nos, que ara sí que em sembla que he sentit alguna cosa. Quin valent estàs fent. No em fa bona espina. Segur que ha sigut el vent. Sí, segur. Mira, mira, em sembla que he trobat alguna cosa. Sí, si és una barca no cal. Que no, sí, aquí, sota el moble. Mira, ajuda'm a moure'l. Ja el tinc! Un, dos, tres... Ai, no la barra, mira! Sí, l'arri! 4, 5, 6... A la porta estic... Anem a la classe amb els altres i anem caminant. No anem corrents, que ens sentirà el senyor del portal. Vale, però passem abans pel lavabo, que se n'està escapant el pipí. Aniol, no fa falta que donis tant detalls. Oh, que amos m'he quedat. Et recordo que estic aquí. Va, espavila, que encara ens enxamparan de vida. És veritat, que estàvem a punt de morir. Calla! Que hem de marxar. Deia que si il·lumines el senyor que no es pot nombrar amb una llanterna, a poc va desaparèixer. Gràcies! Prova a veure si funciona! Ja et tinc! I el portal està obert! No desapareix! Yanira! Què ha passat? El senyor que no es pot nombrar li ha pres l'ànima. Ostres, espero que es pugui arreglar. Mira, Berta, tenim un tros del medalló. On el deixem? Doneu-me'l. Mira, la Yanira té un tros a la mà. Però no se li pot acabar d'obrir. Anem per feina. Em sap molt greu deixar-la aquí. I si la deixem al sofà de la classe? D'acord, a veure si arriben l'Aniol i la Cristina amb les claus. Deixa'm aquí. Vull-te'm els claus al tros de medalló. Què li ha passat a la Yanira? El senyor del portal del mar li ha pres l'ànima! Doncs ho hem d'impedir i salvar la bàlia. Baixeu la Yanira al sofà, home. Doncs jo he trobat un drac per posar-li el cap, a veure si es recupera. Vinga, ajuntem els trossos de
que no es pot nombrar. Dona, no cridis el mal temps. Ja he pogut obrir la mà de la Yanira. Som-hi, ja els tenim tots. Falta un. Però no tenien tots els trossos del medalló. I qui deu tenir l'últim tros del medalló? Aquesta veu més familiar. Té el tros de medalló! Encara és d'hora. Aneu a dormir. Hem estat a punt de morir. Què? Res, un bastó. Va, aneu a dormir. Vaig un moment al lavabo. Aquesta no va ser l'última vegada que es va obrir el portal del mal.